Detecten més de 220 deficiències al Palma Arena. Això que diuen en els diaris, miri, a tots els edificis els fa falta fer algun arregligo. Sí, senyor Mates, però és que hi ha més de 220 deficiències. Claro! Jo ja deia que en 45 milions d'euros no tenien ni per començar. Sí, senyor Mates, però és que vareu triplicar el pressupost. Jo ja deia que lo barato sale siempre caro. Senyor Mates, què té ell? Tranquil, això està tot pensat per estalviar corrent durant el vespre. Està tot pensat. Punyàtia! A veure, quin problema hi ha amb aquest ascensor? Que està enmig d'un descampat, tal vegada? Bé, miri, no se pot dir que no sigui un ascensor accessible. Innovació, punyata. Però és que no serveix de res, no du a cap banda. Claro, perquè no mos varen deixar acabar la resta de l'edifici. Tot estava pensat. Ui, sí, ho va pensar en Miquel Barceló un dia amb mal de panxa. Barceló és molt bo, especialment amb un poquet de gel i llimona sucada. I d'això no veig que sigui per tant. No, ara me direu que aquest extintor està a puesto. Sí, miri ja, aquest extintor està perfectament col·locat. Tot està pensat. I aquests cables? Ah, aquests cables, no se preocupi, ja són totalment segurs. Miri, ja! Sí, tan segurs com la brúixola del Titanic. D'aquell forat? Ah, no se preocupi ja, miri, segurament és un orifici de ventilació. Està tot pensat. Ho veus com no era res. Això era per baixar més aviat en els soterranis. I és que està tot pensat. Tot pensat! Exacte. Veig que m'escoltis. Espero que els de Deports també me cregui. Hòstia, que algú... Això està molt fosc. No és res. Això està més negre que la toga d'un jutge.